Estàvem parlant de la fàbrica de somnis, que era l'Herbi. A mi m'agradaria seguir somiant, Alba. Doncs jo crec que avui, Albert, ara mateix podem seguir somiant una miqueta Ah, sí? amb la màgia de Killing Mac. Ostres, fantàstic. Endavant. Bueno, molt bona nit. Primer de tot, em presentaria, però bueno, ho torno a fer. El meu nom és Killing Mac i com diu el meu nom, soc Mac. Us explicaré una miqueta la meva vida, però com això és tele i hem d'anar ràpid, anem per feina. Necessitaria un voluntari, però ja hem agafat una persona abans, o m'han dit que tinc una persona... Sí? Un aplaudiment que va venint, Anda, heu escollit un que conec. Senyor Joan Estivill. Moltes gràcies, moltes gràcies. Joan, anem a fer un joc de màgia, et sembla? Només sé fer això. Mira, tinc per aquí una baralla de pòquer, i el que farem serà el següent. De totes aquestes, tu agafaràs una. Jo vaig passant, em dius ja i jo m'aturo. Per aquí? Perfecte. Quina vols que t'endivini? Aquesta o aquesta? Aquella, molt bé. Agafa-la. Ensenya-li a tothom, a la càmera també, castellà. Estem, Estivill? Manifiesta-te? Vale. Perfecte. Deixa-la aquí i el que farem serà barrejar una miqueta. I ara ve el bo, Estivill. Jo el que faré serà deixar tota la baralla dins del barret. I què et deixaré? La meva vareta. Per què? Tu creus en la telepatia? No. Comencem bé. Doncs el que farem serà intentar alguna cosa telepàtic. Una passa enrere i el que necessitaré és que et posis la vareta al front, així mirant-me, i li comencis a donar voltes pensant en la carta. Sembla mentida, però m'arribarà, fico la mà i la trec, de 52 que n'hi ha. Espera, que em preparo. Això no ha sortit mai. Vinga, a la de 3, Vinga, 1, 2... Dóna-li, Estivill. Estàs pensant? Ja la tinc. Era aquesta. No? Dóna-li voltes, dóna-li voltes. Dóna-li voltes, perquè si no era aquesta... Ah! Clar, interferències. Ja està. Era aquesta. No? Ah, perquè estava al revés. Ara sí. Dóna-li, dóna-li. Dóna-li, que ja la tinc. Ara sí la tinc. I era... aquesta. Tampoc. Molt bé. Algú estarà pensant que no la trobaré. Són 52, al final sortirà. No, mira, farem una cosa. Has anat a pescar algun cop, Estivill? Has anat a pescar? Sí? Perfecte. Doncs mira, el que farem serà avui pescar. Vull que continuïs pensant en la carta. Sí, tu disfruta-ho. Si algú li vol fer una foto, sisplau, la seva filla estarà encantada. Dóna-li voltes, perquè si donem un parell de voltes i continues pensant, acabo de pescar una carta. Estivill, ja pots parar, Era l'as de cors? Sí? Molt bé, senyor. Un fort aplaudiment. La vareta que és meva. Bueno, i servidor que marxa una estona, ens veiem després. Moltes gràcies. I necessitava, perquè no necessitava un adult, sinó que pels nens la màgia també funciona i els agrada. O sigui, que he demanat si em podien buscar un nen i em sembla que m'han buscat una nena. Hola. Ui, com entres? Dóna'm la maneta. Com et dius? Berta. Molt bé, Berta. Berta, saps fer màgia? No. Res de res? L'hauré de fer jo, no? No passa res, Berta. Mira, farem una cosa. Tinc per aquí, mira, molt ràpid, tinc per aquí una predicció, ¿vale? La deixo aquí, que tothom la vegi i després veurem si encerto o no. ¿Vale? Posa't aquí. Necessito que aixequis la mà dreta, amunt. Perfecte, aquí. I ara tinc per aquí una bosseta que està plena de papers. Vull que agafis 2 o 3, ja he escrit noms de famosos i tal, vull que agafis, agafa 2 o 3, que els mirarem. Bueno, has agafat 24, no passa res, tu treu.
Què tenim per aquí? A veure. Rapidito, rapidito. Mira, Pitbull, que pot ser un cantant o un gos. Vale? Pitbull, per aquí. Què més tenim? Va, ràpid. Homer Simpson. Molt bé, personatge de televisiu. Què tenim? Tenim a Will Smith, un actor. Molt bé. Berta, quantes has agafat? Mario Casas, un actor. Molt bé. I Rafa Nadal, tenista. Molt bé. Doncs ara, que ja hem vist que tots són diferents, el que faràs, Berta, és ficar la mà i agafaràs un. Només un, el primer que vulguis. Va, ràpid. Un, cap amunt. Has agafat dos, deixa un. Molt bé, un moment. Que això ja no em serveix. Ho deixarem aquí. I ara sí, Berta, la que tu has escollit, quin és? Toma ja. Leo Messi. Que ho vegin bé, molt bé. No he escollit malament. Leo Messi. Berta, te'n recordes que jo abans de començar he deixat algú allà? Sí? Posa't aquí. Fixa't. Abans de començar jo ja havia predit alguna cosa. I havia deixat aquí dins una foto. Flipareu, Martorelles. Em sembla. Sí. Leo Messi. I jo el que tinc aquí és una foto de Leo Messi quan era petit. I que surt Neymar. També el tinc. I Michael Jackson, mira. No, és broma. Jo havia dit que aquí dins hi havia un personatge famós. Això són bebès. El personatge famós està dins i es diu Leo Messi. Molt bé, Berta. Doncs un aplaudiment ben fort per ella. Berta, moltes gràcies. I cap a casa. Molt bé. Molt bé, molt bé. Moltíssimes gràcies, Miquel, per aquests trucs i per fer-nos gaudir com nens, jo crec. Res, a vosaltres. I gràcies per no fer-nos desaparèixer tots plegats, també s'agraeix molt. Un plaer, com sempre.